Estic netejant la càmera, que està plena de merda. És el que té sempre fer fotos per muntanya, que això ho tinc ple de sorra, de pols, d'arribar a un punt que això està guarríssim. La qüestió és que fa uns mesos em vaig comprar una llibreta on apunto totes les idees que tinc de puc anar a fer fotos aquí i allà. També em vaig apuntant idees per gravar vídeos, per gravar TikToks, perquè tinc un munt de guions fets, un munt d'idees. Si vaig aquí, feia aquests planos, no sé què. Resultat, no faig ni la meitat de coses, de cada 10 idees que tinc en faig mitja. I el que m'ha funcionat molt bé, per exemple, pel tema de les fotos, és obligar-me a pujar una foto cada dia al meu perfil d'Instagram. Com el dia 1 de gener vaig dir que pujaria una foto cada dia de l'any, va quedar una mica com un contracte verbal, però que a mi em serveix per estar obligat a anar pujant fotos. I estic pensant en fer alguna semblant a TikTok. Haig de fer vídeos, haig de fer contingut a TikTok i no hi ha manera de posar-m'hi. En comptes de flipar-me i pensar, no, sí, puc fer aquest vídeo amb aquests efectes, no sé què, estic per keep it cutre. Coses que pugui gravar en 10 minuts, editar en 20 minuts i tenir el vídeo publicat en mitja hora. I hasta la idea d'aquest vídeo és publicar-lo i d'aquesta manera a veure si així ja em veig més amb l'obligació de gravar coses encara que siguin cutrades. Prefereixo pujar-ne 10 que siguin una merda a tenir-ne 10 al cap que no faré mai.